Clar, l'estiu va ser un respir per tothom, no? Va donar la sensació que el coronavirus havia marxat, no? I clar, després va ser un gerro d'aigua freda quan comencen a pujar els casos. A mesura que anàvem entrant en la tardor, les coses anaven empitjorant i els rumors d'un possible tancament, una situació que pensàvem que teníem absolutament superada, que podia tornar. Jo recordo aquells dies que com a periodista, que estaves absolutament en contacte amb el gremi de restauració, amb alguns restauradors, però ja vèiem a venir que ens tornàvem a situar en un escenari molt preocupant i molt negre a nivell sanitari i, evidentment, a nivell econòmic. Tornava novament amb força a assenyalar el sector de la restauració com un dels elements on es corria la pandèmia. Els locals de la restauració van ser dels primers que van entendre perfectament que la pandèmia s'havia de controlar i van prendre totes les mesures. Es van posar els primers a la fila. Tu, quan a un epidemiòleg li preguntes què he de fer per aturar la transmissió d'un virus, et diu que tothom es quedi a casa. El sector de la restauració és un sector basat en la presencialitat, és a dir, jo vaig a un restaurant. Per tant, la recepta general, que és el teletreball, que és el punt que intenta conciliar la demanda dels epidemiòlegs, en el cas de la restauració, com en el cas de la indústria, no serveix. Sempre que teníem reunió amb el col·lectiu mèdic, els hi feia paral·lelisme de dir que els restaurants estan a la UCI econòmica. Però també estem parlant de la mortalitat empresarial, que està creixent molt, no? I en el cas dels bars i restaurants encara més. És molt difícil comunicar a un sector afectat que vas a tancar-lo, no? Òbviament, no va ser una reunió agradable. Aquesta incomprensió, aquest sentiment d'injustícia que tenia el sector es va traslladar en els despatxos de l'administració i es va traslladar en termes de escolta, no ens podeu tancar així com així, no ens podeu deixar l'estacada i hem de fer alguna cosa per preservar la nostra supervivència. Berta, després de la publicitat, anirem en directe a aquesta manifestació de la plaça de Sant Jaume, que s'ha fet, com deia abans, més grossa del que es preveia, fins i tot. Sí, en les últimes hores s'han anat afegint les principals patronals del país. Sota el lema "No som el problema", ho tenen molt clar, se'ls està intentant criminalitzar. Ens consta que ja són centenars les persones que s'estan aglutinant a la plaça Sant Jaume de Barcelona. Podem anar fins allà? Bé, Eduardo, està la plaça plena ja? Doncs sí, Xavi, cada vegada arriben més i més persones per unir-se a aquesta concentració d'aquí a la plaça Sant Jaume. Porten pancartes i cartells amb missatges molt contundents i, de fet, davant de la porta de la Generalitat n'han desplegat una que posa "No somos el problema, la hostelería es segura". Quan t'adones que estàs a punt de tornar a tancar, amb tota la il·lusió que significava haver recomençat, és quan penses que potser això no té final del túnel. Al cap de no res, mires més endavant i dius, bueno, és que d'aquí 10 dies o d'aquí 15 dies haig de pagar el lloguer d'un negoci que en aquests moments estic obligat a tenir tancat. I t'agafen tots els mals. Perquè et quedes molt a expenses de la bona voluntat del teu propietari o de la teva capacitat de negociar. Tot i així, el problema del lloguer no sorgeix per sorpresa a l'octubre del 2020 quan s'aprova aquest decret, sinó que és un problema que ja era present des del primer moment, des de la primera onada, des del tancament del 14 de març. Como saben, España se enfrenta a una emergencia de salud pública que requiere decisiones extraordinarias. No vamos a escatimar ningún esfuerzo, ninguno. Nadie se va a quedar atrás. No vamos a dejar a nadie atrás. La posició de l'Estat al principi, al març, és una posició d'algú molt sobrepassat. Era el lema del president. Sortim tots junts. Si sortim tots junts, no pot ser que l'arrendador aspiri a percebre els diners com si no passés res i l'arrendatari, en canvi, caigués en la ruïna i tots els esforços de moltíssims anys anessin per terra.
però sorprèn que a l'hora de buscar la màxima protecció davant d'un fet insòlit que no s'havia donat des de feia un segle, un govern, i més un govern progressista, no pensés que de la mateixa manera que es protegien els treballadors s'havien de protegir els negocis. Amb el confinament, amb el tancament a partir del 14 de març, doncs, nosaltres passem a tenir 0 ingressos d'un dia per l'altre. És cert que hi ha algunes despeses que ens ajuden a gestionar a través dels ICOs, a través dels ERTOs, però el tema dels lloguers és una de les parts que queda més descobert. El problema ve quan tornem a obrir els restaurants. El nivell d'activitat era realment baix, o sigui, de l'ordre dels menys 90%. No teníem ni per pagar la llum, i quan tornem a obrir els locals cap al juny és quan demanen la restitució de la renda inicial del restaurant. En el moment en què no pots garantir que tots els propietaris siguin solidaris, doncs això s'ha d'establir d'una manera formal, no? I això és el que va representar aquest decret. Bars i restaurants veuen satisfeta la seva demanda de repartir-se amb els propietaris dels locals les pèrdues del tancament total. Després d'un mes de negociació sense acord, el lloguer quedarà rebaixat a la meitat automàticament. El Gremi de Restauració de Barcelona ha qualificat d'històrica la reducció del lloguer que proposa el decret llei aprovat per la Generalitat. De fet, en el mes de juliol, una enquesta feta entre els associats va deixar clar que 2 de cada 3 restauradors no havien aconseguit una rebaixa del lloguer, tot i haver-la sol·licitat. El màxim responsable del gremi s'ha reunit amb la consellera de Justícia, Esther Capella, amb qui ha analitzat el contingut del decret. El que fem és protegir autònoms, és protegir petites empreses i, per tant, possibilitant que el teixit empresarial resisteixi de la millor manera possible aquest cop de la pandèmia. I què diu la norma? Escolti, mentre duri això, vostè, arrendador i arrendatari, intentin restablir l'equilibri del contracte, l'equilibri econòmic. Si vostès voluntàriament no ho fan, doncs llavors hi ha unes mesures que són clares i són simples. En el cas del tancament total del local, el 50% de les rendes de lloguer. En el cas de reduccions per límits horaris o aforaments, la meitat de la pèrdua de l'arrendador. És tan simple, modern i radical com això. L'arrendador que havia volgut arribar a un acord ja havia arribat a l'acord. El que no havia arribat a un acord és perquè no volia, és perquè pensava que a ell no li tenia que afectar econòmicament la Covid-19. La majoria de propietaris van ser solidaris i comprensius amb la situació. Van entendre que estàvem en un moment d'excepcionalitat, es va fer pensant en aquells casos en què no hi havia acord i per tant que no hi havia una solució ja trobada entre els particulars. El decret el que pretén és aportar una mica de justícia social. Si uns locals tenen tancat tot el local o un 50%, que la manca de guanys també tingui una repercussió amb el preu que s'acabarà pagant i, per tant, repartir aquestes pèrdues. Una de les virtuts del decret llei és que donava una pauta clara de com establir els descomptes, i en això el gremi ens va ajudar perquè editava mensualment un càlcul de quan havíem d'aplicar i això ho traslladàvem directament a la propietat. I aleshores les discussions eren molt poques, perquè hi havia una llei i un càlcul que derivava de la llei que facilitava l'enteniment amb les propietats. Consellera, volíem parlar d'aquesta mesura que arriba, sembla ser, després d'un cap de setmana de moltes converses entre vostès, la Conselleria d'Empresa i Coneixement, també el Gremi de Restauració. Ha estat una resposta d'emergència davant de les queixes continuades d'aquest sector que viu amb desesperació aquest tancament? Hi havia maneres diferents de mirar el problema i també hi havia maneres diferents de solucionar-lo. Va haver qui apostava per la clàusula rebus sic stantibus, que no és una altra solució que dir vés amb un jutge que valorarà si s'han trencat les condicions amb les quals vam arribar a un acord per contractar. Els governs estem per solucionar allò que passa a la ciutadania, solucions immediates. No podíem enviar la gent als jutjats, no podíem deixar una solució a 3 anys vista. Quina era l'obsessió del govern i dels governs municipals? Evitar
que es tanquessin negocis, evitar perdre capacitat d'activitat econòmica. I es van anar articulant ajuts o, en aquest cas, aquest decret llei. Catalunya ha estat al costat de la seva gent. Efectivament, ha sigut efectiu perquè ha donat cobertura a moltes activitats, a molts negocis, en aquest cas de la restauració, però també d'altres sectors, que si no hagués estat per això, potser avui haguessin hagut de tancar. No fer res no era la solució, buscar l'excusa de amb això no som competents tampoc era la solució, i, en definitiva, el dret civil ens donava un paraigües prou important com per que hi hagués una solució. El paper que s'ha dit de l'autoritat és no entrarem en les relacions entre particulars. Aquesta és una concepció molt antiga, és a dir, aquesta cadena de solidaritat el que implica és, si per pròpia voluntat tu no vols reequilibrar la situació, jo com a administració haig de prendre unes mesures. I aquí és on encaixa aquest decret, prendre unes mesures que determinats, no diem tots, però que determinats arrendadors no volien adoptar. Per què? Per compensar a un sector que no només estem parlant d'una persona, sinó estem parlant de famílies senceres que depenen d'aquest criteri de pagament. Ha estat convalidat aquest decret de llei per 68 vots a favor, corresponents a 49 delegats i presencials i 19 telemàtics, cap vot en contra, perdó, i 65 abstencions. Vam tenir aliats i vam poder construir aliances. I en aquest cas he de dir que el Gremi de Restauració va ser un aliat essencial. Penso que aquests moments de crisi tan intensa, el valor d'un gremi és més important que mai. I llavors veus fins a quin punt és important que un sector s'organitzi, que un sector posi recursos, que un sector financiï una estructura i un personal que defensi de manera efectiva els seus interessos. Això sembla molt fàcil, però no ho és. El decret de la Generalitat, que jo la critico per moltes coses, va ser un encert. Va donar vida, va donar aire. Vas a un restaurant avui i surt el propietari i la propietària i et diuen gràcies a aquest decret vam poder suportar una mica millor la situació, és una molt bona notícia. Al final, la Generalitat va acabar entenent que el problema era d'una dimensió còsmica i que, per tant, era una situació manifestament injusta. Em resulta molt sorprenent amb el tema del lloguer que a Espanya això no s'hagi aplicat. I, per tant, jo crec que en aquest sentit el govern central ho ha fet fatal. Per nosaltres, les 4 grans mesures que ens han permès aguantar la pandèmia han estat la concessió dels ICOs, dels ERTOs de força major, l'ampliació de les terrasses i el decret de la Generalitat de reducció de rendes. La Generalitat va fer molt bé d'arriscar-se, encara que signifiqués trepitjar la línia, quan va tirar endavant aquest decret dels lloguers. Quan una administració fa un pas en la direcció del sentit comú, jo crec que el debat competencial està molt bé pels juristes i pels polítics, però la gent del carrer no ho entén. No sé si és això ser valent o no. El que és fer allò que t'ha encarregat la ciutadania que facis, resoldre-li els problemes i buscar les millors solucions perquè el país avanci. Aquest divendres deixarem enrere la majoria de restriccions que encara queden vigents i entrarem de ple en una etapa de recuperació de tota la normalitat de les activitats al nostre país. I tornem al 100% d'aforament a bars i restaurants, que també en aquest cas recuperaran els seus horaris habituals. Ha passat un any i ningú ha plantejat conflicte de competències. No sé si han mirat cap a l'altra banda o han hagut de reconèixer els efectes beneficiosos de la decisió que va prendre la Generalitat en aquest decret, però el cert és que això ha tirat endavant. Algú ha actuat amb sentit comú i no ha anat a buscar un litigi jurídic allà on hi havia una mesura de sentit comú.